Bé, sí, com he dit fa un moment, els primers dies van ser molt complicats. Uh, no vam poder dormir el suficient, descansar, amb molt d'estrès, ansietat. Uh, I bé, no sé ni com vam afrontar també el partit de de Suècia, la veritat, vam fer un partidàs i a vegades ens preguntem com és que vam jugar tan bé, no? Sí que és veritat que a mesura que han anat passant els dies la cosa està més tranquil·la i ja estem 100% focalitzades en futbol, tot i que, òbviament, no deixem estar les batalles que tenim uh, al davant, no?